Señor presidente, en los últimos días tengo la sensación de que algunos están interpretando un guión que nadie va a interpretar, pasara el que pasara. Parle de la campaña partidista del Partido Popular que está llançant contra la aposta del gobierno actual per una educación pública de cualidad, per la libertad y per la igualdad de tots y de totes. Y puc entendre que no estiguen cómodes, ho puc entendre, perquè porten mesos parlant d'un conseller i un govern que el que volen és aniquilar a la educació concertada. ¿Y qué pasa? Que cuando arriba el momento del arranjament només s'han eliminat tres unitats. Tres unitats, quan porten mesos parlant de que volen aniquilar a la concertada. Y como el guió está escrito y cal fer campaña, pues mantenen el que queda de la seva maquinaria per a repetir els missatges y diuen coses que se'n passen de la raya. Com que tenim una dictadura de govern o com, o referirse al conseller, com un hooligan sectario. Això és passar-se'n de la raya, senyors del Partit Popular. És a dir, segons el Partit Popular, vivim en una dictadura amb un hooligan sectario que amb tota la seva maldat i totes les seves ganes d'aniquilar la concertada només ha trencat tres unitats i, a més, ha signat 20 nous concerts en les escoles privades. Quina maldat, senyories! És que és malvado! És malvado! Però, senyories del Partit Popular, no donen vostès que ja no cola, que ja no poden utilitzar, ja no poden fer el que feien quan vostès estaven en el govern. Senyor Ferri, ja no faça la pregunta al president del Consell. El que feien en el govern, com manipulaven des del poder, no cola! Però saben què passa? Senyor president. Un segon, per favor, no dirigeixen vostè a la sessió. Senyor Ferri, vostè està fent una pregunta del control al president del Consell. Sí, senyor. Fàcil. Això estic intentant fer, senyor president, però no em deixen. I demane silenci per a l'orador. Continua vostè, senyor Ferri. Senyor president, tot no és una pregunta, també n'hi ha que argumentar, sap? Però saben què passa? Que si n'hi ha més concerts no és per una decisió arbitrària d'una persona, és perquè s'ha aplicat uns criteris objectius a tots. I jo entenc, de veres, que això dels criteris objectius clars i transparents, això alguns no ho entenen, perquè estan acostumats a anys de governs amb ocurrències, dedazos i enxufes. Això és el que passava. Perquè, senyor, del que estem parlant és que per primera vegada s'apliquen, es tracta igual, a tots els centres sostinguts amb fons públics. Per primera vegada s'apliquen els mateixos criteris a tots els centres que paguem amb els nostres impostos. I quins són aquests criteris? Ara els diré. El primer, la qualitat educativa. Per això n'hi ha més xiquets per aula, per això s'estan contratant docents perquè l'atenció sigui més personalitzada. El segon, garantir que tots els xiquets i xiquetes tinguin les seues necessitats cobertes. I això vol dir els xiquets de la costa, tots, i els xiquets de l'interior. I també els xiquets que venen de famílies riques i els xiquets que venen de famílies més necessitades. Això és el que passa. I per això, este govern i este hooligan de conseller han deixat clar que tots els centres sostinguts amb fons públics són gratuïts per als alumnes que estudien allí. Ho ha deixat ben claret, tots. I això n'hi ha que explicar-ho, perquè n'hi ha alguns que encara volen fer negoci mentre reben fons públics de l'administració. I per això s'està garantint que siguin les famílies les que trien els centres i no els centres els que trien les famílies. I els resultats d'aplicar aquests criteris són incontestables. 108 noves unitats educatives en educació infantil, 225 noves unitats en educació primària, 109 noves unitats en educació especial i en comunicació i llenguatge, total 442 noves unitats. I en una cosa estem d'acord, senyors del Partit Popular, la política del govern del Botànic i del conseller Marçà és totalment diferent a la que practicava el Partit Popular quan estava al govern. En això estem d'acord. Este govern ha obrit 442 noves unitats. El Partit Popular en va tancar més de 600 quan governava. Este govern baixa el número d'alumnes per aula. El Partit Popular aplicava la llei en el seu màxim. Pujava els alumnes fins al màxim permès per la llei. Este Consell contracta mestres i professors. El govern del Partit Popular es tirava al carrer. Este Consell permet que entren a la Conselleria experts pedagògics. El govern del Partit Popular, amb el govern del Partit Popular, el que entraven eren policies amb ordres judicials. I és més, este govern reclama diners per a fer més coles i el Partit Popular feia més coles per a traure més diners.
I sí, tenim models diferents, molt diferents. Senyor president, de Compromís, no podem estar més orgullosos de la política que fa el Consell. I veient com reaccionen alguns, encara més. Com veient com reaccionen els 10.000 milions de sobrecostos en Fiesa, encara més. Orgull d'un govern que amplia la cobertura en els menjadors escolars. Orgull d'un govern que augmenta un 40% les beques. Aposta per la gratuïtat del llibre de text. Agilitza la substitució dels docents. Obert a les, que ha obert aules gratuïtes per a 2 anys. Aumenta de 60 a 140 les ajudes a l'educació infantil. Reduir ràtios. Aumenta les places. Respecte als docents. Ferri. En definitiva, orgull d'un govern que només un any ha fet més que el Partit Popular en 2 dècades. Senyor president, com valora el nou arranjament escolar que suposa la creació de més de 400 noves unitats d'educació en l'educació pública valenciana? Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri.